Germans! Us veig als ulls. La mateixa por que a mi em glaçaria el cor. Pot ser que un dia el coratge dels homes flaquegi, que ens oblidem dels amics i trenquem els vincles de germandat. Però no és avui aquest dia. Serà un temps de llops i d'escuts esclafats quan l'edat dels homes s'esfondri per sempre. Però no és avui aquest dia. Avui lluitarem! Per tot allò que tingueu de més preat en aquesta bona terra, us vull veure ferms! Homes de l'Oest!